archivo és igual, no veureu el coco. Fem una prova. L'escoltareu. Ya estamos en directo. Ah, estem en directe! De Pum, pum, pum. Hola, d'una profunditat. Escolta bé. Ens escolteu, castellarencs? Ens escolteu? Benvinguts al programa especial de Happy. Hi ha algú connectat? Bueno, de Però és moment. que ara no s'ha penjat ni el... Pum, pum, pum. T'imagines? La meva família ara està reunida, t'imagines que es posen això a la tele? Ai, jo sí vull passar... Els de Pokémon, tio. To the moon. Què, hi ha un corromit? La morra. Happy birthday to you. Ai, que Ah, vale. Birthday.
Ja estem en directe. Bienvenidos a iCarly. Comencem. Bienvenidos a iCarly. Se m'escolta bé? Comencem. Sí. Bona nit. Som Castella Z, el programa adolescent pel jovent castellarenc, com ja sabeu. I bé, doncs som joves amb moltes coses a dir. Se m'ha liat. Se'ns ha acoplat l'àudio, I bé, tenim moltes ganes de compartir les nostres experiències avui, sobretot opinions, però... Se'ns acopla l'àudio. Anem amb delay. Sí. Bé, com ja sabeu, avui només ens podeu veure per Twitch, perquè la ràdio fa pont. Homofòbia. I aquest pont... Sí, estan de festa segurament. La ràdio fa pont. I ens podeu seguir per totes les xarxes socials, com són Instagram, Twitter, TikTok, etc. I potser un dia virreal o alguna cosa així, no ho sé. I bé, doncs avui és important que presentem a la nostra convidada especial, la primera convidada del programa. Només tinc amics de castellà. Bueno, jo soc l'amic de castellà. Exacte. Veies al costat de l'Ajuntament. Sí, de fet sí, darrere del polígon tal aquell, sí. A prop. Sí, de fet sí. Per allà, més o menys, una mica. Sí, veritat, és que som veïns. Sí. Hem estat un cop a la piscina. Sí, de fet. De fet, sí. Sí, de fet. És que, saps què passa? En una piscina, una xarquita. Una terrassa que està sobre el castellà, llavors. Clar, està com a molts punts. No ho entendríeu. Som de l'élite, de castellà. Exacte. I bueno, avui és un dia especial, no? Què és avui? Avui és castellà. Avui castellà. Clar, o Halloween o castanyada? Castanyada, Comencem bé. però disfressats, perquè són gais. Vale. Halloween o castanyada? Comencem bé. Però... I podeu anar dient coses perquè us llegirem, Sí, us llegirem. Em va dir l'altre dia, necessito que em llegeixis a la casa dels comentaris. Llavors podem anar fent Clar, també dic que jo no sé llegir, llavors... Bueno. Avui llegirem. Vale, gracias. Ay, ayúdame, que soy muy pequeña. Tengo las manos muy pequeñas. A ver, ay, tengo las manos muy pequeñas. Ay, no me hagas cosquillas. Dice tú a la teta. La mamella. Tengo las manos muy pequeñas. Això és fatal perquè m'ha semblat tota l'estona. He de dir que avui la iaia m'ha trucat quan estàvem al col·le aquest que anem a la guarda i m'ha dit: Georgina, sobretot has d'anar en compte amb avui les aglomeracions, no sé què, perquè hi ha molta gent. I això per què? Doncs perquè ha mort molta gent a Seül en una avalanxa. I jo li dic: sí, iaia, han mort en una avalanxa, però jo no sé gent a Seül en una avalanxa. Se falló en el Bueno, momento. ya está. Però aquí no hi ha avalanxes. No volia dir que avui amb una avalanxa... Sí que hi ha una avalanxa, perquè Madrid no hi ha una avalanxa. Arena. Madrid és una... Madrid és molt pitjor que Barcelona. Espanya mereix donut. Va haver una avalanxa i van morir moltes noies. Madrid? I no, és no important. Però no importa. Llavors avui potser morim. Però bueno. Espero que ens desitgeu sort. Arena. I a Madrid es deia Arena de la discoteca. O sigui que... Però si morim a Arena, vull dir homofòbia. Exacte. Això és diferent. I una altra discoteca que mola molt, per això avui no anem, és Apolo. Sí, És heavy. Que va morir un jugador de rugby molt sospitosament. I està fuerte. Estava. RIP, Ja tío. no. Requiscat impacte. Ahora ya hace fuertemente. Hola. Primera mort del dia de Halloween. Primera mort del dia de Halloween. És que va bien corset. Es pot ensenyar-ho a la càmera, que corset? Podem Reina, monstrua. Això que l'amor no truqui, és la misteriosa. Sí, yes or no. Jo crec que podem fer uns crims. Perquè... què va passar?
un crims que és el Fets d'Apolo. I ara fa poc, no? Ha tornat a morir una altra persona, ara, no? Però fora de l'entrada. Però l'entrada de Polo. Bueno, és igual. Puñaladas entre coleguitas. Ah, bueno, Ah, sí, Me sí. pincha, yo te pincho. Ah, està bé. Bueno, és igual. Bueno, sí. Puñaladas entre Sí, jo també. Digueu en el calaix de comentaris si vosaltres també ho feu. Sí, no, tothom. Amb el hashtag Hashtag... Mito. Amb el hashtag Mito. Bueno, va a surgir la fiesta. L'Òscar està aquí. Està aquí. Estoy aquí, estoy medio técnico. Va a sortir la festa amb els seus amics. L'Òscar està aquí. Està aquí. Y bueno, básicamente se metió en una puerta que no debía. I no el vam que trobar era- en 2 dies. Exacto, que era sin salida. Estic I s'ha precipitat. Ai, moltes gràcies. Gràcies. Qui és? De la madrassa. Pero eso es igualmente. Sí. Y bueno, básicamente va a sortir una puerta que no hi havia en el passadís que Amb 15 metres a d'altura. 15 metres, però ell no ho sabia perquè era de nit i I decideixes tirar-te al vacío. va decidir que la millor opció era saltar. No ho sabia perquè era de nit. Bueno, molt I ric. decideixes I no el vam tirar-te trobar en al 2 dies i després vam veure com, Que la millor opció com un huevito. Sí. Bueno, Que ja feia peste, també. Sí. Pues no el va trobar, Els meus fan peste. Com un huevito. sí, Ben vist. Sí, crims. és veritat. Wow. Els meus fan peste. Instruccions. Instruccions. Sí. Bueno, pues, Ben vist, sí, és Em, veritat. una cosa que és un cas molt misteriós és la vieja de l'Arcent aquí a Castellà, que potser no saps, Ro? Perquè potser... Clar, no entenc la jerga de castellà. Estic en una altra gamma de castellà, no m'entenc aquestes coses. El... No entenc la jerga de castellà. Estic en una altra gamma de Perquè castellà. a la... Bueno, a la Castellà perquè hi ha un pont. És una curva. Sí, ho sé. Un pont després una curva. Hi havia una dona, en plan, una vieja, que feia això. I la gent... I la vieja. Veritat, que van fer una mil·lènia perquè hi ha una vieja que segurament que era en el techo. Potser també a mi s'havia perdut. Potser. Autostop. Va donar per una hora i mitja. Castellà ha sortit, a veure. Sí. I volíem fer un crims de castellà, no? O l'estaven fent a Castellà. Però... L'Anna ho va dir. Ai, informació. Sí, no sé, l'Anna perquè què va passar? En plan, Ara necessitat una noia més. L'altre dia vaig matar un tio. tu? Sí. Slay Queen. No, Clar, perquè necessitaves la seva sang, no? clar. Perquè, És perquè ets un que era vampir. gay, això. No. Clar, perquè necessitaves la seva sang, no? Vale, més casos. Perquè Xulos, era gay. ens diuen xulos. Ai, qui... El meu nòvio. Georgina, toda tu familia, exacto, toda tu familia es como... Conegut de la Georgina super supportive a la resta. Sí. Vale, ahí me acabo de recordar no parla avui i només es van ensenyar coses que no hi ha. Però potser podem comentar les nostres disfresses. És veritat. Ay, sí, esa. Sí. Però potser podem comentar les nostres disfresses. Òscar. No és clar. A ver, Hace una aparición. sí, no sé si se ve. Sí, sí. Ojito, Com es deia aquest d'Art Attack, que era com un cap? Cabezón. El Van Gogh. No, ese no, que No, tenia la ese era palmera. Vincent Van Coco. Era palmera. I l'altre? No, la palmera de Vincent Van Coco. I l'altre no era? El cabezón. Cabezón només? Crec que sí. Sí. Quina merda. Era cabezón. Pues Cabezón no era. Pero muy mítico, Cabezón no és. Bueno, básicamente era cabezón. Pues Cabezón no era. Bueno, es que está divertido. Como podéis ver, traigo aquí al último. Cayó la noche. Bien, tías. Cayó la noche. No, tía, no. Es la peor historia.
que relacionar judíos con curas que violan a niños. O sea, la peor. Bueno. Vale, yo la puedo així. O sea, la peor. Vale, no, no, És l'Urbet. Vale, jo la poso així. Mira, jo vaig de Taylor Swift. Sí. No. Vaig de Vampira. Mira, m'he fet la Cinema Killer d'Edward. Culer. No. I tal. Se m'han trencat els pantalons. Tinc un forat, però bueno, és el que hi ha. Un foradet. Més forats. Se m'han trencat els pantalons. Però bueno. Me toca yo, soy la novia cada vez, ¿no? De la pelea de Tim Burton. Así un poco ambientada, pero como ya soy pareja, pues se me ve muy blanca a la cámara. Sí, pero yo no se veurà si se me veu molt blanca. Yo creo que sí. Sí, yo creo que del peor. Y no sé ven, pero llevo unos pestañitos que para si se me veu que el comer su cara castellà. Molt bé. Y no sobreviurán todas. Dilo reina! Lady D! La convidada especial. Jo, com a convidada especial, he Dilo presentat reina! una disfressa que va fer la meva àvia de 2017. També que són un poco curtitas, però una disfressa que va fer la meva àvia. Puto no. Sí. Vale, Slay. I ja Lady està. reina! Devoró, devoró! Nosaltres? Estás muy guanda. Home, era evident, no? Varita i coronita i pelo. Vaya. Que ens ha costat molt i... Què passarà? Què passarà avui? Santa Lupora, sí, como nos apropien un flamisell. Hombre, ya lo decía Matial. Ui! Ui! Vaya! Total que ens incendiaran tota la cabeza, eh? Tota la Esto era peluca. de estar pendiente. Sí, Sisplau, canvia-me de lloc. Vaig a Midsommar de la Dani al final. Em pensava que havies dit que anaves a l'Albany. Aquí, aplaudint. Vale, jo vull llegir... ahir vam posar una història a Instagram que preguntava si la gent havia viscut coses paranormals. I no sé si heu vist la cajita de los comentarios, però No, no l'he mirat. hi ha una cajita de los comentarios. Va, anem a veure. Yo dic algo. El primer es... Una vez me metí un chocapic en la boca y cuando lo fui a morder y disfrutar ya no estaba. és paranormal, Això és és- paranormal. Molt paranormal. És més trist que... És trist. Vale. Es triste. Pero basado en una historia real. Vale. Jo llegiré una altra, vale? Vale. Ara mateix tinc unes ganes de cagar terrorífiques. Quan tiri la nútria, ja creu volar el vellers. Aquesta és terrorífica. És anònim, això? Sí, superanònim. Aquesta és meva. Bueno, I una altra ens diu, sense especificar ni explicar-nos gaire, ens diu paràlisis del sueño. Una cosa que només aquesta paraula, aquestes tres paraules, fan por. Ens diu, a mi, paràlisis del sueño. A mi fa por. Una cosa que només aquesta paraula, jo utilitzo tres paraules, jo moro. o he viscut una pareja Sí, de sueño. de fet sí. I que com Actually. Vale, doncs jo em vaig anar a dormir. Quan em va anar a despertar, no podia. Estava... Vale, doncs em vaig anar a dormir. Parla jo. Parla jo. Vale. Llavors, quan m'anava a despertar, estava així, mort. No em podia moure. Però tenia els ulls oberts, crec. Bueno, si no, que hi havia coses. I veia una figura d'un home fosc, en plan no negre, sinó que estava a la foscor. I res, i no em podia moure, vaig estar com 5 minuts, crec, bueno, realment se m'ha fet etern, però no sé. I em vaig despertar i no hi havia res. 5 minuts, crec. Quina por! No, a mi em faria molta por tenir una paràlisi del sueño. De fet, quan ho vaig descobrir i vaig veure molts vídeos a YouTube, en plan... Sí, i tenia molta por, en plan, ¿cómo evitar una parálisis del sueño? Dormir boca abajo, no sé què... Ho feia tot. Molt bé. Bueno, però que Dormir boca abajo... comentari a Instagram, però Ho feia tot. Això fa por. A mi
mi els pedos una cosa que m'aterroritzen. És que dels regreso ja, amb la princesa Frijoles. Tia, és que... En plan... És que la novia cada vez no té cervell. Exacte, és per això. És una performance. Clar, és tot per La novia cada vez no té cervell. Exacte. Ara explicarem les nostres Spooky Experience. I algú vol començar? Alguna així bastant impactant per començar bé. Vale, començo jo? Vinga. Vale, una vegada vaig arribar a la festa. Què? Vale, una vegada... L'Anna provoca la risa. Bueno, o la por. Ah, Oh, no tinc por. bueno, jo vaig arribar a la festa. I anava una mica... Oh, no tinc por. Llavors em vaig tombar al llit i vaig obrir els ulls i estava Pablo Motos fent ioga. Vaig encendre el llum i va aparèixer la cosa més terrorífica que he vist a la vida. Fantasia, simplement. Soc més de tranques. Què sou més, de tranques o de barranques? Quina era tranca? Ni idea, jo tenia un boli que feia... Jo sóc més de la castanyada. Jo tenia un boli que feia... Jo sóc més de la Tenies un trenca? Jo tenia els dos. Jo tenia els dos. Feia... Que s'enganxava No, també. jo era com un ninot, d'això que feies així. Que sí, jo tenia els dos. Jo tenia els Pero dos. lo regalaban en plan porque lo A tenías. mi la gasolinera. Ai, però sou uns pijos, jo no tenia. Pero lo regalaban. De Pablo Motos. Porque de Pablo Motos... De Pablo Motos no hi ha ninot, que si no... Aprendí a hacer yoga gracias a Pablo Motos. Porque de Pablo Motos... Yo me volví pelirroja gracias a Pablo Motos. Aprendí a hacer yoga gracias. En fin, otra spooky experience. Pelirroja gracias a Pablo Motos. Igual que esteu en aquell moment científica. Bueno, puc explicar que jo la miro. Sí. Ai, sí, Uau, sí. Mira, te va... Sí. Aquesta és super turbia, És creepy. És raro. És real, és verídica. Ai, sí, sí. La de Sant també. Sí, la meva Sí, també. a veure, Òbviament. Somnis humits amb Pablo Motos. Somni no, realitat. Sueños húmedos. La vida es sueño. Òbviament. Somni no, Jo visc en una realitat. casa, vale? La vida és són sueño. cases, d'aquestes unifamiliars, com es diguin, que estan enganxades unes amb les altres. Llavors, el meu pati enganxa amb el pati del veí i la terrassa del veí. O sigui que aquest veí, si fa així per la finestra, em pot veure perfectament el meu pati. I jo a vegades pues, al pati estic així, estirada, potser a l'estiu estic una mica prenent el sol, i es veu coses. I pues jo, a vegades, veig el meu veí que fa així. Es posa a mirar. I quan jo miro, vaig a mirar-ho, s'amaga. I el miro i s'amaga. I això, clar, té més importància perquè quan jo era petita, tenia 5 anys, vaig anar al pati comunitari i em va ensenyar la Litola de la Cigala. Coses. Llavors, vale, doncs tenim això que és una mica raro perquè aquest tio m'espia, no? Però bueno, potser s'ha cansat perquè ja no fa gaire. Però la meva mare fa com 2 anys o així. Li trucava un número, sempre, a una hora, un número privat. I sonava... Vale, sonava... Vale, tipo, un soroll molt raro. Gemecs. I li... Un gemec, sí. I sonava... Tio, vale, què ha passat aquesta persona? Què passa? Saps? I, tipo, qui és? Perquè té el número de la meva mare, saps? I llavors un dia pues, li vaig dir, mama, dame el teléfono perquè eso tiene que parar, stop. I llavors vaig agafar i li vaig dir, si no pares no sé què, llamaré a la policia i te va caer un puro. I llavors em va començar a dir, si no pares no sé què... Era el puto veí, hermano! És que pobre... Quina sorpresa, no ho sabia. No és una aquesta història, és el veí, hermano. És molt heavy. Pobre... Quina sorpresa, no ho sabia. És molt heavy. Bueno, jo quasi em moro. Quasi em moro
perquè vaig anar quan tenia 6 anys amb la meva família a Tenerife, no, Cantàbria. Bueno, Al lado. sí, bastant Tenerife per Mateix Cantàbria. clima. Tenerife es muy para abajo. Exacte, Cantàbria, no sé, hi havia platja. Però no era temps de platja, no era estiu, però bueno, la meva mare viu a una platja i s'ha d'anar a la platja. Vam anar a la platja, però la bandera estava groga. No hi cap més. Estan presos. Exacte, però... Exacte, veritat. Llavors, jo com era molt lliure em vaig ficar amb el meu pare, molt bé, fins que vam veure una ola enorme que venia i vam intentar córrer però no vam poder. I jo recordo començar a donar voltes així, sense parar, i de cop vaig parar i em vaig com... És que és molt raro, no? Jo tinc el record de veure'm a mi en tercera persona caient, rotllo com a les pel·lícules quan es veu al fons del mar que s'està caient una persona. Doncs jo tinc el record de veure'm a mi com si la meva ànima... Mira, jo què sé, però jo em veia a mi en tercera persona caient, però també tinc el record de no poder respirar com si m'estigués ofegant, però no rotllo... Ai, sinó com estigués... És que potser vas morir per un minut o... És que potser... És que jo què sé. I si existeix l'ànima i la meva ànima va fer adiós per una estona. No va agafar el carro. Bueno, fins que el meu pare em va agafar així del peu, em va treure així cap avall i ja està ahí la meva història quasi morta, però jo no sé, tinc un record molt estrany, no sé. I vas tornar a la vida. jo crec. Un bon record. Molt, sí, les vacances. Sí. La ola va trencar i la meva mare no se'n va donar de res fins que l'ola va trencar i va mullar totes les tovalles. I el meu pare li estava fent i la meva mare, hola, i fent fotos. I jo morta. Vacances en família. La família no mai... Què més? Spooky experiences. Bueno, jo no tinc spooky experiences, no sé, perquè no me'n recordo o jo què sé, però ma mare m'ha dit, pues jo sí. I és una mica que dius, mama, bueno, era ma mare una nena petita i anava a unes colònies o alguna així, o al pati del col·le. I hi havia un pati que estava com fent, que acabava en un barranco, però a sota d'aquest barranco hi havia una figuera. I total que la figuera, la copa de la figuera arribava a l'alçada del pati. I els profes sempre els deien, no pugeu a la figuera perquè són com endebles i es trenquen. I llavors pues, caus a la mort. I ma mare va pujar i estava allà en plan escalant, ella superfeliç, i se li va trencar la rama, la branca. I ella diu que va notar com algo l'agafava i la posava en una altra branca. I no sap què va passar mai. Diu que allà no hi havia ningú. Amb aquestes dues històries nos estamos volviendo espirituales, Clar, Sí, totalment. Un espírit. No sé. O sigui que va una mica relacionat amb el teu. Sí. Si es notava un vibrador. Sí, no, he sigut jo. Ho sento. Eren els whatsapps. Ho sento. És que he anat preparada avui. Sí. O sigui, no és molt spooky, però bueno, era una experiència rara, ¿sabes? Sí, és raro. Bueno, És rara. a casa meva s'escolten moltes coses. No diré que és perquè les parets són molt fines, però s'escolten com sempre petjades i com que es tanquen calaixos i tal. La meva mare no m'ha dit res, en plan que algun cop hagi escoltat quelcom raro, però jo sí que ho he escoltat. Llavors, no sé, potser... I també quan estic al llit, dormint, quan estic dormint, bueno, no dormint, a punt de dormir, noto com presències i coses, però bueno, en plan energies i tal. Aquesta setmana he estat posant molt incens, perquè em feia por, sí que tal. Però molt guai, Guai, no Sí, m'he sol. No entretingut. entretingut, converses interessants. Sí, no? Però no te sents sol, així no et sents sol. No, clar. Clar, és veritat. Fimosis, miedo a sentirse sol. Yes. Bueno, ara vaig jo amb la meva spooky experience, però és més aviat un malson, no? En plan, jo obro aquí ara de vos teves, els malsons. Era un que tenia de petita, tipo, vaig tenir molts anys, potser dels 4 als 8 o dels 4 als 10, tipo, quasi tota la meva primària, és molt heavy. Però cada dia, en plan, cada nit tenia el mateix malson, era el mateix malson de que jo
anava per un camí i arribava a un lloc on dues persones em segrestaven i em tancaven en un lavabo. I dit així, no suena traumatizante, però per mi, amb 5 anys, pues, ho era. I és curiós perquè fes el que fes en el malson, sempre acaba tenint el mateix desenllaç. I va arribar un punt a la meva vida que no podia dormir a petita i els meus pares pensaven que algo no iba bien. I possiblement no anava bé perquè no deu ser normal. Llavors, jo pregunto si alguien ha tenido algun malson així recurrent, tan heavy, d'estar anys amb el mateix malson cada nit. Anys Que ens ho comenti per Twitter. Sí, és veritat, comenteu per Twitter. I si hi ha algun psicòleg per aquí escoltant, per favor, que algú m'expliqui què és. Bueno, Tindrà un sí. nom. Parlant de malsons, jo l'altre dia vaig somiar que el Sam era el meu nòvio i es deia Nuri. Nuri? La meva germana es diu Núria. Esto es un presagio, eh? Totalment, que és la meva germana. Però que al final vas deixar de tenir aquest somni. Sí, va haver un dia que el vaig deixar de tenir, però si no vaig fer absolutament res, un dia que... Bueno, molt bé. Sí, nada, traumatizada 5 años, però ara ja... Aviam aquesta nit. Aviam. Ara aquesta nit que ho has tornat a És recordar. veritat. No me digáis eso. No me digáis esas cosas. Jo també vaig tenir un somni recurrent. Bueno, vaig tenir 2 quan era petita. Primer, un que encara és que va ser molt fort. Jo anava d'excursió, bueno, el somni, anava d'excursió amb la meva classe, la que em feia bullying, anar d'excursió a un callejón. Llavors, allà al callejón havia el sofà que tenien els meus tiets. Llavors, jo m'asseia allà i havia com un gratacel davant. I hi havia una persona dalt de tot amb una metralleta i començava a matar-los a tots, menys a mi, i em quedava jo com així i em despertava. I qui era? Aitana. Era Aitana. Ho sabia. Disparava... Era Pacha de El emperador y sus locuras. No és Aitana. I l'altre somni és que, no me'n recordo per quin motiu, però era com un somni d'aquest de bucle, que començava a pujar les escales del meu antic col·le i em trobava gent i que estava en rotllo prenente i jo li deia, em deixeu prendre una mica de te? I em deien, no. Marico. Ai, merda, no. Tranqui. Ho cancel, ho dic. I coma. Twitch, I coma. no nos banes, por favor. Vale. No hauria de Jo ho ser puc dir, vale. És perquè som homòfob. I clar, llavors seguia pujant les escales i em seguia trobant les mateixes persones que em deien no pots beure te. I això sí que va ser recurrent, Perquè no podia ser la Renés, Elisabet, en plan, és el malson. No sé, però jo m'agobiava moltíssim, plorava. Que deien que no. Em deien que no podia prendre te amb unes misògines. Bueno. Jo un dia estava... Els meus avis tenen una casa a la muntanya que no hi ha res més, només hi ha una caseta de fusta. I jo recordo que estava dormint i, clar, vaig sentir el so d'un porc senglar i em vaig despertar, vale? I jo què sé, se'm va acudir sortir de la casa i mirar. I hi ha una masia més a dalt que és superalta, en plan molt alta, té com 1.000 pisos, aproximadament. I vaig mirar el sostre de la masia i hi havia una persona que estava de peu allà al sostre, tipus, saps? No. Tipus així. Ui, tio, quan peso, tio. Tipus, vale. I llavors jo estava pensant, què és això? Una bruja. I al dia següent pues, vaig dir, ai, he vist una bruja. Hashtag brujas. I ja està. Jo vull pensar que és una bruixa. En plan, no vull pensar que és un somni i que ho vaig somiar, sinó que és veritat. Era una bruixa. Però què et va dir la teva àvia? Que era una bruixa. És veritat. Si lo dice la yaya... Lo que dice la Yaya es verdad. Totalment. Va a misa, ¿no, Óscar? Va a misa. Va a misa. Todas las Yayas van a Va a misa. Hablando de misa. Parlant de misa, Òscar. Has de fer res. Espera. I has d'explicar una cosa. Sí, Un acudit he d'explicar. No, una cosa, de la teva experience, no. un La somni... meva spooky experience. Zombies? És muy ASMR. És veritat, això de que parlaven dels malsons... Sí, jo tenia malsons quan era petit. Crec que tothom ha tingut malsons, o sigui, és com lògic. Sí. Però un somni recurrent, jo m'imaginava que obrien la porta de la meva casa, pujaven les escales, obrien la porta de la meva habitació i em segrestaven.
Però després, com al pas dels anys, pensava que venien zombis i jo agafava una escopeta i començava en plan Halo a matar zombis. Bueno, Matarem nens. han trucat. Truco trato, agárrame la polla un rato. Sí, així Truco. és. Són nens petits que venen a demanar. Demanar trato. Demanar. Sí, a ti te interesa porque tú... Puta. Ya sabemos lo que pasa con los niños pequeños. Bueno, Dios, yo eso no lo desbloqueé, lo de matar zombies. Ahí no, no es... llegué. Yo de tanto jugar a Plants vs. Es como pasar de nivel. No voy a dormir. Pues yo no pasaba de nivel, ahora entiendo Pues muchas en Plants vs. cosas. Zombies debería darse una noche. Porque de tanto jugar. Juegazo, la verdad. Està bé, sí. Ay, no, me apetece. Super entretingut. El que passa que sempre has de Sí, començar de nou. jo no vaig jugar mai a Plants vs Zombies. És que no tenia amics, llavors no m'arribaven les modes. ¿En serio? Pero si era súper... Era mainstream. Em va arribar tard i em feia pal. Jo jugava a juegos de chicas. Yo también. Al Cooking Mama. Jo vaig jugar l'altre dia a classe. Genial, és genial, és genial. Ai, a mi m'encantaven els juegos de vestir. Aquest sabia que havies de maquillar i Ah. tallar el Sí, cabell. brutal. Esa es Frozen, tío. Ves, allò sí Sí. que jugava jo. Això és Juego de fascinant, el parto de Elsa de Frozen. El El parto de Elsa de Frozen. Pero si eres lesbiana. I bueno, Bueno, això què vol dir? La ciència ha avançat. in vitro. Hi ha dones amb Somos penis, també. que básicamente. In vitro. No pasa nada. Ay, anava a dir una cosa. Encima se pueden congelar óvulos más fácilmente. Sí. Yo recuerdo que le di a la Connecta't a Juegos de Chica a les 5. Perquè ens podíem Jo em parlar per deia xat. Flora 3233. Me'n recordo del meu usuari. Muy mítico. Jo- Jo algo tipo furra. Jo no, jo quedava amb gent per jugar al Club Penguin. Ah, sí, també. Però I a al les 5 ens Jabo? connectem, no, Jabo no. No, però No. al Jo no grup vaig jugar al Trivi... puto company al Jabo, em vaig omplir de virus al ordinador del meu pare i se'l va haver de canviar perquè no funcionava. Jo li vaig trencar l'ordinador del meu pare veient Pocahontas. Pocahontas? Sí, perquè em vaig tirar com a sobre de l'ordinador. De l'il·lusió que em feia. No sé. I a part era Pocahontas 2. Què? Sí, Clar, i és horrible. No, és que una se'n va- merda. és la- Pocahontas 2 és una merda. Se'n va a Anglaterra, És una no? merda. Se'n va a Sí, Anglaterra. se'n va a Anglaterra. Se'n va a Anglaterra. I hi ha un tio que no és John Smith. No, i és Ah, molt raro. però també I el és John guapo. Smith se'n va a la merda. Però no... Però... Està fent yoga. Sí. Es que así me veis la cara, porque es que si no, estoy como un poco Clar. out. Pero bueno, Spooky Experience són la manera en què alguns nois obren a noies. Perquè a mi m'han obert amb el missatge de tus labios son lo más parecido a tocar el cielo y no conec aquest noi y tus piernas son como tocar las nubes. eso significa que ha estado en el cielo. Això sí que és Cuidado, spooky. O sigui, que si acaba de morir va retornar a la vida com quasi ho va fer la Roc. Correcte. Exactament. Potser vaig veure la Georgina, potser vaig ser jo. Potser no obrir Potser vaig ser jo amb una conta falsa. El que també és terrorífic és tenir exàmens. Un Sí. petó Això és de a totes comunicació les no persones Un petonet. que estan Potser m'hauria d'haver Ai, morit. sí. No ho entenc. És una cosa que realment volen celebrar Halloween abans de la uni, Sí. no Sí, m'agrada. pero díganse als de la Facultad de Comunicación, ¿eh? Bueno, però Nosotros sí. a las 9 de la mañana hoy... Ai, quin pal. Molt bé, Però molt bé, ha estat bé la classe. Ha estat molt bé, I, sí. parlant del que està parlant la Georgina, Spooky. els de 50 anys obrint-te i dient mamas pago? Mamas pavo. Pago. Pago. Amb Mamas, gent. no ho entenc. pago. Ah. Coma. M'encanta. Pero se admite transferencia Bizum. Sí, sembla que sí. Però clar, jo no volia mames. No. Pero pago. Però pago sí. Hombre, Oye, pago. un Sí que pavo pagas. Sí que abierto, pagas. abierto a pago, pero no a Así es como mamas. un truco, Exacto. un trato, pero un poco... Un truco de trato, agárrame la polla un rato, pero no me la agarres. Agárrala con otra cosa. Agarra el pomo de la puerta. Camino. I el sugar daddies que t'obren i a vegades reconeixes la seva cara. Ah. Encara Què? reconeixes. Què? Bueno, coses. En plan, t'obren honey, et podria pagar no sé quants a la setmana. I dius, Ai, no. Sí, mira la setmana. Això és spooky. Ui, també és spooky l'anunci que ha fet Katy Katy Perry. Perry. Ai, Ding, sí! ding, dong. Din, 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 dong. Did somebody say just ding, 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 dong. posar. Per favor, per favor. Sisplau. Super èpic. Super èpic. Pues bastant spooky que, Super. no sé, una dona
Quants diners té? Em sembla més estudi Molts. Bisbal haciendo el anuncio de Ya te como. També, ja te como. Sí. Oh, i després el tan, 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 tan. No he arribat aquí. No. Ding dong. Extra de salsa. Permiso. Somebody say. O sigui, en català estava. Sí, no? Sí. No. Katy Perry és catalana, no? Em sé tan Sí, català. sí, és com la Pues no Rosalía. existeix. Pobra Katy Perry. En plan, Katy Perry dona un vot sempre. Ai, heu vist que se li bugueja tant? Sí! Sí! El vídeo del El concert... Busan, què li ha passat? En sèrio? S'ha buguet. Es veu que és de després, en plan, quan fa així una mica l'ull, pues a ella se Ah. li dispara i se li va tancar així Ja, com no, una no, a no. nivell, Que- com un escudo se li va tancar. Literal, com Era ella. La dreta. Jo crec que és un robot. En plan, era la de la dreta, la que feia Katy Perry, ojo cerrado. El programa. Sí. Katy Perry, ojo cerrado. En Google. Sí. Katy Perry. Bueno, Era un robot. En YouTube, Reptiliana. en YouTube. Era un robot reptiliano. Sí, que Totalment, es quedava totalment. així, rotllo. Fa molta por. És super heavy. Es veu que la gent està Però que, preocupada tipo, molt. es tocava aquí al front Però i jo se crec que l'obria. era... Sí, feia com- Però que dic... En plan, es donava com una hòstia perquè T'ho juro. funcionés. Home, a mi em passa Entender, això. apagar. Ding, Mira, ding, mira, dong. mira, és molt heavy. Mira. I sale tan camí. Que no pot. És com... Sí, sí, i fa Sí, així. mira. I ara, era tàctil. Era tàctil. Era És tàctil. com posaves el neno cap endavant i feien els ulls Sí, qué cloc. miedo que daban, qué miedo. Estamos Se quedó ante altura. una NPC. Totalment, I totalment, la totalment. tia va dir que era part de la performance. Sí, Sí, O sigui, sí. que li doni un ictus Una cosa, allà enmig, és una digue'm part que és, de la digue'm que és de performance. les 3 i m'ho creurem. Dius que és de la performance i et diré, és un robot. Totalment. Totalment. Mi coño la performance. Però que... Mira, Mira. No, el fort és que és tàctil. Clar, i dona... Jo no entenia ¿Es perquè... un cyborg, qué? Totalment. Ha hecho una captura de pantalla. Mira, Ai, ai, I li torna. Fa I un ara... mal rotllo. No pot, no pot. Era un altre No, cop, no li va. Pobreta. El Justin Bieber, que tenia paràlisis. En plan, que era para... Se li va paralitzar mitja cara al Justin Bieber. Sí, això era una malaltia. Que sí, pero que está solucionado. No hay que reírse entonces de esto, ¿no? No. No, això és una Bueno, malaltia. Bueno, tard. Sí, ¿por qué no? Tard. Però que és una malaltia si us lo deis, però per a mi jo me creo que és un robot. O Jo sea. també ho crec. Mira, aquí I també crec que va ser hora d'anar a mocar-se. Un moment. Ai, però- Hi ha gent que té Covid aquí. Sí. Sí. Ding dong. No m'ha tocat el meu avi. Ah, vale, vale. Van a Cuba. I si parlem de música, podem parlar de que les Twin Melody s'han presentat per representar Espanya en Eurovisió. El Benidorm Fest. Una cosa, abans de comentar el Benidorm Fest, podem comentar l'horòscop? Sí. Comentem l'horòscop. Vale, fem un canvi, canvi de Abans plat. tot. Canvi de plans. Rapidament. Avui l'horòscop va abans. Ens havíem de santiguar primer, no? Ens hem de santiguar, gent. Ui, no. Sí. Llavors l'Òscar s'ha d'esperar. No, l'Òscar ens ho fa. És veritat. Ens pot fer esto que t'has dado Fes els honors. Que pasemos Botafumeiro. Si parlem de música, podem Què, parlar de que les Twin Melody s'han presentat per representar Espanya en Eurovisió. Si no cura, puedo recomendar El Diablo a todas horas. Peliculón, ¿eh? Y el diablo viste el Prada también. También. Oi, peliculón, Totalment encantat. Canvi de plans. Un furro, ¿eh? Avui l'horòscop. Considera una bufanda. No sé. Llavors l'Òscar s'ha bueno. d'esperar. No, l'Òscar, l'Òscar Y ens ho fa. Linkin Park. Ens pot fer esto Sí, que no t'has sé cómo dado. funciona, no, soy ateo, lo siento. Sí, Es todo esto una farsa, ¿eh? Pero lo de los niños también, ¿eh? De verdad, de verdad. Segur, segur. Soy el cura, pero de los magos de Waverly Place, porque voy con la varita de Cosmo y Wanda. Estàs equivocat. Yo ya no sé cómo sigue esto, parece que estoy haciendo un acorio, ¿no? Ets una estafeta de l'avió.
Es verdad. Sí. Hacia aquí tenemos... No sé com es diu, no sé què diuen, però fan... Así, salida. Esto es una farsa. También la de la suerte. No, la rueda de la suerte també és així. Cumple Marta Díaz. ¿Quién es Marta Díaz? La Marta Díaz. La hermana de Alpha Sniper. Sí. Vale. Pero es más famosa ya. Yo ya no sé cómo... Sí. Pero que eso y su cumple. Ah, fue. Hizo una fiesta y es como que ha invitado a muchas celebrities que nadie conoce. O sea, que ella no conoce. Pero seguramente alguien no lo conoce. Porque no tiene relación. Es como la carrera espacial, en plan. ¿Quién va a ser más famoso? O sea, ¿quién lo tiene más grande? Los Spirit, literal. ¿Quién es Marta Díaz? La Marta Sí, Díaz. han convidat els amics. Si no tenen gent per convidar el seu aniversari que han de convidar a tothom. Sembla d'aquests... És que hi ha gent que té la del triangle. Això és com quan estaves a primer de l'ESO i etiquetaves a tothom a la història. Total. A la publicació, que no Perquè coneixies a donessin ningú, like. però etiquetaves a tothom. Després per attention. I quan posaves com 1000 hashtags. Jo no he posat mai A mi hashtag. m'ho va ensenyar Hashtag ella. perrito. A mi... Jo sempre he tingut el compte Amb en les privat. orelles d'aquestes que obries la boca i feia... En plan, Ana Mena i Abraham Mateo, saps? Van anar al cumple aquest. Habla Mateo i Ana Mena. Sí, van cantar esa cançó. Això no és seu aniversari que... Jo vaig fer un hashtag que era hashtag Montserrat Forever. La primera vegada que anava a Montserrat. I no he tornat a anar. Jo vaig inventar un hashtag per A la publicació que no coneixies a ningú, Ja, etiquetaves a no tothom. sé. Hashtag guarapo. I, si us fixeu, estava fent promo del nou disco, la nova cançó de Chanel. Que no la... Que Reguilón no irá al mundial, pero es español. No comentem tot. Pero es... Bueno, No és que sigui penosa, sí. porque de Kuwait no es. No. Ay, no, de Qatar. Bueno, Horoscop! És l'hora de Please l'horòscop. give me cock. jo vaig inventar un hashtag Comença a rock Aries. Àries, no t'enfadis massa per no trobar la disfressa perfecta. Pensa que en el món de les pibes, Halloween és l'única nit Que Reguilón no irá al mundial, pero es español. No comentem tot. Pip, una horror, sense que cap altra tia li pugui dir res. Si no, sempre pots disfressar-te d'esquelet i és cruel, però No es cruel, estamos en Halloween. Era cruelista. Después. algú s'haurà disfressat aquest any de la reina de... Segur que sí. Segur. No t'enfadis massa. Estaría muy guay, Original. Bueno, quien se disfrace de Skeleton ya lo cumple, ¿no? Ja. Disfressa que... Bueno, Taura, aquí és Taura. Taura. Jo dic Taura. Sí. Bé, Taura, atenti. Per tu tinc una advertència. Vigila quan passis per sota dels balcons del carrer, perquè és probable que et pugui el pixum del cel. És I cruel, però t'espanti tant que vulguis ficar-te sota una claveguera. algú s'haurà disfressat aquest any. I ho aconseguiràs. Ai, ho aconseguiràs. Increïble. Vigila, Taura. Bueno, Original. quien se disfrace de Bastons, Skeleton ya lo aquesta setmana no estaràs de sort, però tranquil·la. Si vas poder explicar-li a la talenta de l'Aix que no volies provar més sabors de guaiava, segur que podràs afrontar aquest altabaix. Vale. Crac, aquest any, a Halloween, no et menjaràs una rosca, però et disfressaràs de sirenita i acabaràs amb les tonteries de Sebastià. És bona. Algú s'haurà disfressat aquest any. Lleó. Ai, ho aconseguiràs. Aquesta setmana seràs més lleona que mai. I més lleona que la Míriam Rodríguez. D'Aute, evidentment. I també aniràs espantant a tothom perquè tot ho fet. Així que millor que et facis una alissada, com es diu? Una alissada amb queratina, perquè si no, no menjaràs un rosco si surts per Halloween, que et vas tard perquè segur. Verge, aquesta setmana serà la teva. Després de mesos de nit sense dormir, Lleó. per un soroll estrany sota el llit desfollat que tenies a Pablo Motos fent ioga desfollat sota el La llit. Míriam Tindràs una Rodríguez. energia amb tothom. Seràs la puta de la festa. I també aniràs espantant a tothom perquè tot ho fet. I ara aquí toca. Balança. Balança, aquí és balança. Una alissada, com es diu? Sí, Una alissada amb queratina, perquè si no, no menjaràs un rosco si surts per Halloween, que et vas tard. Aquesta setmana
setmana serà la teva. Aquesta setmana estaràs spooky. Per tu, no només t'orinaràs a sobre d'un cap, sinó que també cagaràs castanyes i panellets. És el que toca. Tindràs una idea amb tothom. A veure, Urpi. Màgia. Soc jo. Balança. Bebé, has d'anar en compte avui a l'Spooky discoteca. No moriràs a capa balanxa, però no, i d'edat sospitosa. I amb molt de pena al pit s'ha de preparar amb les Aquesta setmana estaràs spooky. Per tu, no només t'orinaràs a sobre, Posa't davant, posa't davant. sinó que també cagaràs castanyes i panellets. Bueno, sí. Ai. Sí, ai. Màgia. La vostra sogra. A les 3 del matí. Discoteca. No moriràs a capa balanxa, però... Meravelloso. Sí, ja Una està, mica. però ja ho tenim. Aquesta per a Capricorn. Aquesta setmana, les cabretes són unes diableses. I no per les banyes que porteu dels vostres nuvis FIFA Players. Heu reencarnat en el diable i esteu a l'infern, és a dir, a Hospitalet de Llobregat. Quina por, no? No Aquari. teniu un esclofeig. Llora, nene, llora, perquè tindràs molta mala sort i Rexona t'abandonarà i deixaràs planxa pels teus pares. Ja està, ja ho tenim. Quim. El bueno o el malo. Quim. El rip, el que t'ha morit. Ah, vale, el rip. Vale. Ara anem amb els peixos, a veure. Esteu en un maleït malson. No és que estigueu a la peixera de la nena de Nemo, però aquesta setmana serà esgarrifosa. De tot el públic que us heu ficat el diumenge, estareu cagant aigua durant tota la setmana. El kebab també ajudarà. Go vegan. Go vegan, vamos venga. Ding dong! Ai, m'encanta. Com es diu el joc que ens ha recomanat avui el Pau? Ding Dong, no? Era? Ah, Doki Doki. Doki Doki. La tocada. El diumenge estareu cagant aigua durant tota la setmana. El kebab també ajuda. Però quina me diu abans de la... Go vegan, vamos venga. És veritat? Ah, val. Les Twin Melody fan por. Les Twin Melody fan por. Vaig intentar posar una mica d'àudio. De què? O sigui, d'explicar. Ah, de les Melody. Però lo podem posar ja, no? Si estava quasi posat. Si volem parlar d'experiències spookies, aquesta és una. Val, escoltem les Twin Melody. Abans d'escoltar ningú. Adéu. Adéu. Peta, vampira. Procedim a escoltar. Les Twin Melody fan por. Les Twin Melody fan por. Vaig intentar... Procedim a escoltar. Les Twin Melody fan por. Vaig intentar Però escolta una mica has d'àudio. d'escoltar la lletra. O sigui, Però podem posar ja, no? Si estava quasi posat. Si volem parlar d'experiències spookies, aquesta és una. escoltem una escolta. Escoltar ningú. Sí o no? Però les Vaig intentar Però escolta una mica has d'àudio. d'escoltar la lletra. O sigui, Però podem posar ja, no? Si estava quasi posat. Si volem parlar d'experiències spookies, aquesta és una. escoltem una escolta. Que és la guanyadora del Drag Race. Perquè no l'he vist. Vaig intentar Però escolta una mica d'àudio. d'escoltar la lletra. O sigui, Però podem posar ja, no? Si estava quasi posat. Si volem parlar d'experiències spookies, amb el noi aquest que canta. Aritzem. Ho vaig posar aquí perquè ho escoltem un moment, d'acord? és que estaria bé escoltar-ho.
És que... Bueno, Sembla que estigui cantant òpera. sí, per l'audiència ja ho han escoltat ells. Nosaltres. Ah, vale, per nosaltres. O sigui, per traumatitzar tothom. Exacte, sí, sí, PKU, PKU, tots. Joder, hermano. Joder. Estaba constipada. I Talú sing, Vale, vull dir... Loving. Vale, no canta tampoc fatal, no? Se ha salido lo millor. No canta tampoc bé. I a part, bueno, jo tinc millor anglès. No, sí. I he agafat una cançó en castellà. No es Los una pibes monstruo. cuando la profe de música decía tenéis que cantar la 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 la. Total, Doncs això, que hi ha gent pitjor. I Sí, és fort. Sí, me lo creo. Ah, canta la seva, Eurovisión es en mayo, diría, ¿no? I O Talú marzo. sí, Mayo, marzo. Mayo. Mayo. Vale, no canta tampoc fatal, no? Este año en Ucrania. I ara ja, bueno, Sí. Perdó. Este año Hashtag Eurovisión en Ucrània. Ui, Será la bomba. Bum, bum! Bum, bum, chao. Crec que ho fan a Anglaterra. A Reino Unido, sí. Sí, Porque fueron los perquè segundos. van a un famosín. No, pero porque fueron los segundos, diría. Porque era famoso. ¿Quién era? Un Era un famoso. TikTok, era tan famoso no era TikToker. porque no lo conocemos. Era TikToker. Ah, vale. Sí, sí, Es Sam. que si es TikToker me... Se llama Sam? Claro. Com Sam. Sam. Ha marxat. Hashtag Eurovisión en Total, Ucrània. que per això no va guanyar la nostra. Será la bomba. Va ser molt èpic. Bum, bum, chao. No teníem Lo una dudo. oportunitat. Home, això que portarem aquest any. Anglaterra. Bueno, Las Melody. pero se ha presentado gente buena. Canta la canción o Sí, al agua. però a veure si Espero, deseo... No lo sé, no lo sé. No, és que clar, és que també el problema és que com que nosaltres no ens fan cribatge perquè es paga. TikTok, era tan famoso no era TikToker. por ser. Ja, sí. Clar, perquè és de los high five. High five, sí. ¿No viste que pasó el breaking dance ese? Claro, porque Chiquilicuatre es la hostia. Sí, però cada any... Perquè hi ha 5 països que passen directament. No sé per què. Perquè paguen. Perquè Perquè paguen. ¿En serio? ¿Es en serio? Son los fundadores y los Sí, que no, pagan. España es uno de los que pagan más. Es como... Y los menos Creo que votados. creó Eurovisión o es uno de los que fundó Eurovisión. Los 5 estos, ¿no? Para el ridículo que hacemos. Eso es high five. O sea, ni Portugal nos da 5 puntos. No, però l'any passat jo ho vaig viure, a casa, o sigui, ganamos, Yo ojo. lloro, ¿sí? O sea, sí o no. Yo no lo pude ver. Bueno, nosotros tres. Estàvem cridant. És que... No, és que a part era molt bona. Home, A dia d'Eurovisió podem fer programes especials. Total. Por favor. En plan, només amb la nostra imatge, perquè diria que no podem retransmetre la imatge. és igual, ens ho veiem nosaltres en bajito. Exacto. I Fem un directe a les 3 hores. Ding dong. Din, din, din. Que es para nosotros, para el recuerdo. Sí, no? Que guai. Fem un directe i comentem la gala d'Eurovisió. Sí, men. Bueno, doncs ara també tenim ja la secció que Secció aquí... cultural. La secció cultural castellarenca. Que aquí a Twitch no ho hem fet... Bueno, sí que ho hem fet sempre, però sempre és per la ràdio. Sí. Doncs comencem, no? Fem un directe a Vols les començar 3 tu? hores. Començo, va. Posem llum a la foscor. Posarem llum a la foscor amb Ballet Train, que Fem un directe i és una versió doblada al castellà d'una pel·lícula que ja va sortir, bueno, fa poc, aquest any, però fa uns mesos, suposo. Al setembre o així estava en cartellera. Doncs ja que fa quasi. I bé, és el dia diumenge 6 de novembre, que diumenge d'aquesta setmana, a les 9 a l'Auditori. És una pel·lícula d'acció thriller que dura aproximadament 2 hores i bé, no està recomanada per majors de 16 anys. Cuidado, Ojo. cuidado. Hi ha molta violència. Molta acció. Sí. D'una pel·lícula que... Com el nostre programa. No està recomanat a... Majors de 12. Sí, no? Per si de cas. A veure, sí, de 12 està bé. O sigui, després del Mac Mic anem nosaltres. Exacte. Més o menys. Nosaltres formem part de l'X3, Sí. no de l'S3, que ara han fet distincions. Clar, perquè no estem a l'horari nocturn, no? Clar. Cuidado. Hi ha molta violència. I després tenim Luana, un llac en la escuela, en versió subtitulada espanyol,
i original, clar, Bose. Per si de cas. I el divendres... El divendres 4 de novembre el tenim a les 9 de la nit a l'auditori, com sempre. I, bueno, és de l'any 2019, és de... De l'X3. Sí, No de l'X3. és de guerra, no? I és apte per tots els públics. És una pel·lícula independent de Bhutan, del país de Bhutan. Després tenim Queimada. Queimada. Què opinem de Queimada? No vull. L'heu vist Queimada? Els de comunicació audiovisual l'hem vist, potser més de 2 cops. 3. Sí. És recomanable, està molt bé, però si voleu fer, o sigui, si voleu fer la siesta, la migdiada, també és bastant recomanada. L'heu de mirar si teniu ganes de veure una cosa antiga És una pel·lícula independent de... Bé, també tenim una cosa especial a l'auditori, que és una mena d'experiència sensorial per bebès de 0 als 2 anys. O sigui, Que es diu... O sea, para la gente de nuestro programa. Més o menys, sí, més o menys, o vosaltres o els vostres germanets, que us porten un any. Bueno, hi ha gent Perquè per és tot. pel jovent adolescent, no? Sí. Castellarenc, sí. Els que estigueu fent a Camús ja sabeu què heu de fer, portar-los a Clar. tots. Doncs es diu Univers i està fet a càrrec d'Engruna Teatre. Ho faran diumenge de 10:30 a 12. I durarà 40 minutets. Vale. els bebès Vull dir que ho van a passaran bé flipar, els bebès. Els bebès. Si ens estan escoltant bebès, que me tiren al DM primero. La meva cosina té com un fill. Vale, basta la broma. Basta la broma de los niños que me funen aún. I després que vagin a veure aquest espectacle, que és molt recomanable. Bueno, jo volia fer una recomanació cultural, però en plan del que he vist aquest cap de setmana. He vist 2 pel·lis de por, una que feia por i l'altra que no feia tanta por. La que feia por, o más rotllo, era Misery, de 1990. Està molt bé, és un clàssic del cinema de terror. I després l'altra que no em va fer tanta por és Suspiria, de 1977. En Georgina li vaig comentar, perquè, bueno, ella me la va recomanar. Jo li vaig comentar que està molt bé, però al ser de sèrie B i a sobre, ja de per si, com que és antiga, es veu com una mica... És un pedo hervido, però Clar. en veritat té coses que Sí. és com que... És com un pedo. I veure Miguel Bosé sense estar drogat Exacte, i dient surt Miguel el Bosé. bicho, Surt Miguel Bosé. sí, Amb surt la Miguel mascareta o Bosé. sense? Miguel Sense, evidentment. sense mascareta. Jo crec que mai s'ha posat una mascareta. Home, allà hi havia la grip espanyola, no? I bueno, recomanable, sí, està molt bé, però como para coger trasfondo de cine de terror, ¿no? De Hi coger ha un un poco de remake experience. del 2018 del Guadagnino que s'acaba de fer con Medio que és més I de... veure Miguel Bosé sense estar drogat i dient el bicho, Però comença... Amb la mascareta o sense? Jo hauria recomanat que Sense s'ho mascareta. Sense mascareta. I l'altre dia vaig tornar a veure. I ja està Home, xula. La recomanació, ja està xula. I nosaltres, volíem recomanar Los Padrinos Mágicos. Que fa molt de por. Que fa Això molt de por. i Funny Games. També. Això sí que és Funny Games. ¿Cuál? La La buena. O sea, las dos son de Michael Haneke. La Mickey Haneke original. La original. O sea, realmente Yo la inglesa. la primera la hizo él solito y tal, pero la segunda le dijeron, oye, vamos a hacer un remake de tu película. Y él dijo, ni la toquéis. O lo hago yo o no lo hace nadie. Y la hizo todo igual, los mismos planos, los mismos diálogos, pero con diferentes actores. Ya Con el está. actor de... Exacto. molt de por. Això. Importante lo importante. M'he deixat la càmera analògica És veritat. i el llibre de Però, refranys. igualment, Però faré una foto amb aquesta aplicació de càmera analògica. i jo he vist un refrany. No mateix. Timer, ¿vale? Vale. Pero la segunda le dijeron, oye, vamos a hacer un remake de tu película. Y él dijo, no la toquéis. Lo ponemos en Photoshop. Y la hizo todo igual. Podem fer que el Sam sigui aquest? Si li posem la cara al Sam aquí. ¿Os veo, o no? Y si no, selfie, Importante lo importante. Ahí mejor.
No. Digamos que está saliendo por Tinc cámara. una dita, una frase dita. Com és en català? Una dita, jo crec. Un refran, perquè estem al refranero. És un huevo kinder. Sí. No ho sé, però me n'informaré. Ara sí. El corrector de català. El soft català. El soft català. El softcatalà. El softcatalà. Doncs tinc una dita. No m'agrada, eh? Ah, està fent ja la foto. Spooky, és el fantasma. Ui, spooky, és veritat. Un fantasma ens ha llançat el mòbil just. Menudo fotón. Ens ha llançat el mòbil. O sigui, a l'últim segon, A l'últim segon del temporitzador. Vale. Això sí que és per vale, ens queda. Ding dong. Tinc una dita. No m'agrada, eh? Ah, està fent ja la foto. Vale, ja està. Bé, i No, ahí jo... va a salir en la pantalla. Jo tinc un refran. Acotat o com es diu? Adequat a la situació d'avui. I el refran diu: tener miedo es de prudentes. Saberlo vencer es de valientes. Se buscan valientes. Drop the mic. Que expresen lo que sienten, ¿eh? Bueno. Vale, ja està. Sí, jo crec que ja... I jo... La setmana que ve, el programa és perquè per fotre com suspir. Jo tinc un refran. Acotat o com es diu? Adequat a la situació d'avui. Sí. A veure quines coses passen aquesta setmana una mica especial, no? Què passa aquesta nit? Ui. Drop the mic. Clar, estic a l'instant anaven en xat uns xavals de Corea. No, per favor, no, ja està, només. És veritat. Sisplau, no? No, la setmana que ve. Ho veurem. Jo tinc un... La setmana que ve? Un refran. Acotat. Adequat a la situació d'avui. Hasta luego. Què passa aquesta nit?